Lo siento mucho, me he equivocado y no volverá a ocurrir. Són completamente falsas! Catalans, catalanes, youtubers, cliqueu like als vídeos. Xipirons, YouTube, Catalunya. 3 conceptes que van agafats de la mà gràcies a la nostra convidada d'avui, la Mel Domínguez, andalusa, pacífica, amb 2 dits de front. Un dia vas agafar la càmera, et vas posar davant i vas fer un vídeo denunciant la catalanofòbia. Després vas arribar molt aviat al 1.000.000 de visites i vas sortir a molts mitjans de comunicació. Tota aquesta moguda et va fer canviar el trànsit intestinal? Hombre, yo me cagué entera cuando vi que todo el mundo estaba hablando de mí. El teu nom a YouTube és Focusing. Creus que en Bob Esponja és catalanòfob? Pene. Creus que els gats negres porten mala sort? I, parlant de Catalunya, tu et toques sovint? Però que no hem acabat l'entrevista. Et consideres una persona moderna, alternativa, hipster? Ets clienta freqüent de l'Starbucks? A veure com et queden aquesta gorra de TV3. I aquestes ulleres. Perfecte. Bu! Què t'inspiren les paraules? Tranquilo, follastero, no te precipotes que te conozco. Hombre, inspirar no, lo que pasa es que me citan un poquito. Quan veus plantes pel carrer, et preguntes si són autòctones o d'exportació? I tell you what I want, what I really, really want. So tell me what I want, what you really, really want. I wanna ha, ha, ha. I wanna really, really, really. Wanna zig a zig. Ah, per cert, tens un Kleenex? És que acabo de pixar. Sí, creo que sí, espera. Toma. Gràcies. Què penses dels edificis que tenen cotxes a dins? Com creus que els han ficat si no caben per la porta? No lo sé, volando, tía. Yo no, es que Però, no... volant, com entren a l'edifici? No sé, no sé. És el nou mitjà de transport modern. És Quan vas al lavabo, t'olores la caca per veure quina fragància desprenen els teus òrgans interns. Si Catalunya s'independitzés i tu hi treballessis aquí, aniries a la feina en cotxe o amb transport públic? En patinete. El patinet és un mitjà de transport molt bohemi, molt modern, molt alternatiu. M'agrada, noia. Quan graves els teus vídeos, portes la roba interior posada? Es una pregunta evidente. No. Escarraflèctic. És del Bob Esponja. És una metàfora sobre Catalunya. Catalunya és una esponja. ¡Mamá! Es que ya hay un tipo, Jordi. Independencia de los palestinos. Es claro. Y ya que estamos, que se independice Cataluña también, ¿no? Ah, no, claro, sí. Eso sí. ¡Mamá! ¡Mamá, Jordi! ¡Mamá!
Jordi! Home! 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 ¡Independencia de los palestinos! Sí, claro, claro. Lo siento mucho, me he equivocado y no volverá a ocurrir. Són completamente falsas! Catalans, catalanes, youtubers, cliqueu like als vídeos.